Vaig néixer en un poble, en un pis que recorde. Tenia 2 taulells quasi sols a l'entrar. A l'esquerra hi havia, de seguida, la cuina. A la cuina hi havia el foguer i una pica. Hi havia una porta i un petit finestró. Després el menjador. Al menjador hi havia un rellotge molt gran, la cadira de l'avi, i les parets estaven totes empaperades. I hi havia una sala, i la sala semblava que s'anava enfonsant de sota els balancins. En arribar l'abril, jo no podia viure en aquell menjador, sobretot per les nits. Una olor de llimeres i tarongers venia i em feia mal el cap i tenia desfici. Alguna nit d'aquelles, aplicat a l'estudi, potser vaig dibuixar el nu d'una donzella, intuïtivament, amb moltíssim amor. O vaig iniciar uns versos de 8 síl·labes.